Hòstia, Rafa, cada vegada que passo per aquí me'n recordo del José Antonio Espejo, quan va obrir el portal aquell de Sana i em va explicar el que significava Besana. Jo, bueno, pues no sé per què, però sempre que passo per aquí, quan vinc de Sagaró cap a Castelldaro, me'n recordo del José Antonio Espejo, les ventis aquelles que havia viscut a Conde d'Aranda, aquell dinar que vam tenir a la terrassa de Trujillos. Hòstia, que bueno. Que deixava l'apartament, recordàvem. Hòstia, jo l'havia conegut al José Antonio Espejo quan era director de Rural Servicios Informáticos. Mira tu, oye, una paraula, Besana, un camp, conreant aquí. La llenya, les coliflors i allà els invasors de les muntanyes. Venga, una abraçada, un abrazo de gorila.